Bon dia a tots, manco a u. Soc un valencià cabrejat. Avui no vaig a parlar jo. Avui vaig a ficar un àudio que me va enviar un amic. Estàvem parlant de lo que se trobem per les redes. L'àudio és pur sentiment valencianista, cremat per lo que veiem en les redes socials. Faltaran uns segons perquè no se poden reproduir, però vull respectar al màxim l'àudio, perquè manifesta perfectament el desànim i frustració que molts sentim per les redes socials. O sea, siempre criticant el valencianismo. O sea, el únic problema que tens tu és si pacten o no en compromís. O sea, prefereixes que pacten en el PP? O sea, si són una merda tots. O sea, però què més te dona tu en qui té que pactar si tots són una puta merda? O sea, preferís... Si pacten en compromís, no. En compromís, no. Pero si pacten en el PP, bueno, el PP, sí, claro, habría que pactar. Pero, por favor, es que m'atraganta y todo, tío, pero ¿cómo puede ser todo lo que saben ya, en todo lo que saben ya, y encara van per ahí en esos mistinguetes de que si compromís, que si el PP, que yo puc entendre que li donen més asco el compromís que el PP, bueno, puc entendre, no ho entenc perquè a mi me dona que més el PP, però bueno, és que són tanta merda tots, tanta merda que jo no puc dir qui és pitjor, perquè és que és que quan pense que un és pitjor que l'altre, me ve al cap una cosa que després resulta que l'altre és pitjor que l'altre. O sigui, és que no me pare ni a pensar ni en un ni en altres. I estos estan obsessionats en uns i altres, obsessionats, en comptes de fer camí, en comptes de centrar-se en el que n'hi ha que fer, estan que si el PP, que si Compromís, que si el PSOE, que si Podemos, que si no sé què. Aneu-se'n a fer la mà, desgràcies de merda, que són un tall de subnormals tots, hòstia, de veritat. És que m'encangrena això, tio, de veritat. Yo no sé, y mira que yo no soy un tío en cosas tan claras, no es que tenga las cosas súper claras, pero hostia, es que si no tens clara això, tío, si no tens clara la base, tío, ¿a on vas? ¿A on aneu? En todo lo que sabeu, ¿a on vos claveu? No, en fin, perdona el rollo, tío, pero es que no puc. Donen molt d'asco, molt d'agonia, tío. Per acabar, una cita d'Alexander Jodorowsky. Les aus nascudes en gàbies creuen que volar és una enfermetat. Au, cacau.